Torreiro era el responsable d'informatius i programes de la xarxa audiovisual local. A més d'aquesta funció, exercia també la tasca de coordinació entre els mitjans de la xarxa audiovisual local, el grup vinculat a la Diputació de Barcelona, que inclou l'XTBL, la xarxa d'emissores Com Ràdio i el diari digital lamalla.cat. Nascut a Montevideo el 1960, la seva experiència professional ha estat sempre en l'àmbit dels mitjans de comunicació audiovisuals. En el camp de la ràdio va treballar als serveis informatius de la cadena SER i va ocupar el càrrec de subdirector d'informatius a Ràdio Nacional d'Espanya, a Catalunya. En televisió va ser director d'informatius d'Antena 3 de Catalunya i cap de política, societat i cultura a Televisió Espanyola, a Catalunya. En l'àmbit de la comunicació local, va ser coordinador general i director de Ràdio Televisió de l'Hospitalet entre els anys 2000 i 2004. L'1 de setembre del 2004 es va incorporar a la xarxa de televisions locals de Catalunya com a director d'informatius, càrrec que ha exercit fins al moment de la seva mort. Televisions que abans feien 3-4 notícies en fan 10 o 12. Professional tan apassionat com controvertit, generós i exigent alhora, company incansable i mestre de molts joves professionals, Torreiro havia estat vinculat sempre als mitjans de comunicació audiovisual. Nascut a Montevideo el 1960, es va iniciar en el món de la ràdio on va treballar als serveis informatius de la cadena SER i va ocupar el càrrec de sotsdirector d'informatius a Ràdio Nacional d'Espanya a Catalunya. En televisió va ser director d'informatius d'Antena 3 a Catalunya i cap de política, societat i cultura a Televisió Espanyola a Catalunya. En l'àmbit de la comunicació local va ser coordinador general i director de Radiotelevisió de l'Hospitalet entre els anys 2000 i 2004. L'1 de setembre del 2004 es va incorporar a la xarxa de televisions locals de Catalunya com a director d'informatius. Des d'aquesta casa havia impulsat l'informatiu al dia i potenciat programes esportius com l'Esports en xarxa o l'XS Esports, sempre al servei de la informació de proximitat. A l'època de la globalització, jo crec que la gran assignatura pendent encara és la informació local. En l'actualitat, Torreiro compaginava la direcció de continguts de la xarxa de televisions locals amb la coordinació dels diferents mitjans de la xarxa audiovisual local, el grup vinculat a la Diputació de Barcelona, que inclou l'XTBL, la xarxa d'emissores Com Ràdio i el diari digital lamalla.cat. A mi, les audiències i coses d'aquestes és molt relatiu, tot plegat, no? I els índexs d'audiència i tot això no em preocupen tant com fer una bona televisió de qualitat i proximitat.